Hola a tothom. Avui ens submergim en una idea que capgirà la manera com hem entès l'èxit d'un país durant gairebé un segle. Vinga, comencem amb una pregunta que sembla simple però que té molt de suc. Com sabem si a un país li van bé les coses? Durant dècades, la resposta ha estat gairebé sempre la mateixa, una única mètrica, el producte interior brut, el famós PIB. Però, i si aquesta xifra, tan potent i tan present a tot arreu, ens estigués explicant una història incompleta? O pitjor, una història distorsionada que amaga el que de veritat compta? Aquí és on comencen els problemes, perquè l'enfocament tradicional, centrat gairebé només en el creixement econòmic, crea una imatge una mica deformada de la realitat. Pensem-hi, quan només ens fixem en el PIB, de sobte, països amb desigualtats socials brutals poden tenir notes altíssimes. S'incentiva que l'únic objectiu sigui el creixement econòmic, per sobre de tot. I pel camí s'ignoren coses tan bàsiques com la salut, l'educació. Al final, la xifra no reflecteix per a res com viu la gent amb menys recursos. Per entendre-ho millor, deixem els grans números per un moment. Anem a una història real, la de la Basanti, a Gujarat, a l'Índia, a veure com aterra tot això en la vida d'una persona. La Basanti viu en una regió que, sobre el paper, va com un coet. La inversió estrangera està arribant i la zona és cada cop més rica. Sembla una història d'èxit, oi? Doncs bé, la seva realitat personal és una altra cosa. Parlem de pobresa, de maltractaments, d'haver d'escapar d'un matrimoni abusiu i lluitar cada dia per tirar endavant un petit negoci de costura sense haver tingut mai accés a una educació formal. I aquí hi ha el quid de la qüestió. L'economia al seu voltant està creixent, i molt, però les seves oportunitats reals, aquestes no es mouen. No té control sobre cap propietat, la seva salut és molt fràgil i les normes socials la limiten constantment. Aquesta frase ho clava. Per a la Basanti, que el PIB pugi és completament irrellevant. És una riquesa que existeix, sí, però que ella no pot ni tocar ni veure. Aleshores, la pregunta és inevitable. Si estem mesurant el que no toca, quina és la pregunta que ens hauríem d'estar fent? I aquí és on entra una proposta radicalment diferent, un canvi de rumb total que ve de la mà de la filòsofa Martha Nussbaum i l'economista Amartya Sen. Ells van desenvolupar el que s'anomena l'enfocament de les capacitats. La idea de fons és revolucionària per la seva senzillesa. En lloc de preguntar quants diners es mouen, la pregunta passa a ser què pot fer i ser realment cada persona. Aquest contrast és clau. L'enfocament del PIB es fixa als totals, en els grans números. L'objectiu? Maximitzar la riquesa. En canvi, l'enfocament de les capacitats posa el focus en l'individu, en les seves oportunitats reals. L'objectiu ja no és la riquesa, sinó expandir les llibertats humanes. Nussbaum, de fet, ho desglossa en 3 nivells per entendre-ho millor. Primer, l'equipament innat, diguem-ne el potencial amb què naixem. Després, les capacitats internes, allò que desenvolupem amb l'educació, l'experiència, les nostres habilitats. Però el més important és el tercer nivell, les capacitats combinades, és a dir, què podem fer de veritat en el nostre entorn. Perquè de què serveix tenir un gran talent si la societat no et deixa utilitzar-lo? Llavors, com es tradueix tot això en alguna cosa concreta? Doncs Nussbaum proposa una llista, una mena de full de ruta, les 10 capacitats centrals. Són, en essència, els mínims que una societat justa hauria de garantir a tothom. Fem una ullada a les primeres 5, que són com els pilars. Vida, poder viure una vida raonablement llarga. Salut corporal, això inclou bona alimentació, un lloc on viure, el més bàsic. Integritat corporal, poder moure's lliurement i sentir-se segur, sense por de la violència. Sentits, imaginació i pensament. Poder fer servir la ment, pensar per un mateix, amb una educació que ho faci possible. I les emocions, poder sentir i expressar tot l'espectre d'emocions humanes. I les altres 5 completen el quadre d'una vida realment plena. La raó pràctica, ser capaç de decidir què és bo per un mateix i traçar un pla de vida propi. L'afiliació, poder relacionar-se amb els altres des del respecte. La relació amb altres espècies i la natura. El joc, tan simple i tan vital com poder riure, jugar, gaudir del temps llibre. I finalment, el control sobre el propi entorn, tenir veu en les decisions que ens afecten. El que veiem aquí és un repte fonamental a la nostra idea de progrés. Ja no es tracta només de diners, sinó de crear les condicions perquè tothom pugui viure una vida digna i plena. I això ens porta a una conclusió molt potent. Des d'aquesta perspectiva, tots els països, absolutament tots, són nacions en vies de desenvolupament.
Per què? Perquè cap ha aconseguit garantir plenament aquestes oportunitats i aquesta dignitat per a cada una de les persones que hi viuen. Això ens deixa amb una darrera reflexió. Com seria el nostre món? Com serien les nostres polítiques i les nostres prioritats si el nostre objectiu principal fos, de veritat, expandir allò que les persones són capaços de fer i de ser?